Més coses. Vos contam ara una cosa, una notícia que hem sabut fa pocs minuts. La Guàrdia Civil ha intervingut una concentració de la plataforma antiautopistes quan celebraven una acció poètica als terrenys en obres del desdoblament de Llucmajor a Campos. Els manifestants s'havien concentrat en aquest punt per llegir poemes amb motiu del Dia Internacional de la Poesia i denunciar una vegada més la construcció d'aquesta infraestructura. Després de la lectura i de manera simbòlica han enterrat els poemes dins la terra. La Guàrdia Civil ha sol·licitat la documentació a tots els participants, que en total sumaven 15 persones, i els ha demanat que abandonassin els terrenys. Aquests arbres han nodrit la paraula d'aquestes poetes. Avui les retornem a la terra perquè l'enforteixin, perquè la reviscolin i la judici forta contra aquesta destrucció.